A segona catalana, la jornada va ser negativa per a l'Amposta, que va veure com el Valls marcava el que seria l'únic gol del partit en el primer minut, després d'un córner. Els ampostins ho van intentar durant tot el partit, amb diverses accions de perill, però els locals van defensar el resultat fins al xiulet final. Bueno, han coincidit ja al primer minut el córner i ha sigut una, jo crec que ha sigut una jugada una mica de sort d'ells, perquè el rebuig li ha caigut a la cuixa de Cucu i l'han introduït dins la porteria, però bueno, són coses que passen del futbol i a partir d'aquí ha condicionat molt, perquè bueno, ells s'han sentit molt més còmodes i el Valls és un equip molt difícil de batre, sobretot com va el marcador per davant. L'Ampolla i la Sénia van empatar 2 en un partit en què es van avançar els locals, però la Sénia va empatar minuts després. A la segona meitat es va repetir la dinàmica, ja que l'Ampolla va marcar i els del Montsià van establir l'empat definitiu al 88. L'Ampolla va trencar així la dinàmica de 8 victòries consecutives. La resta de resultats van ser victòries per als equips ebrencs. El Móra-la-Nova es va imposar per 2-1 a la Pastoreta, l'Ulldecona 3-1 al Redis i amb el mateix resultat va guanyar el Gandesa a la Pobla. El Camarles va sumar el triomf per 3-0 amb el Torreforta. I després de l'onzena jornada, el Valls lidera la taula, seguit per l'Ampolla a 2 punts, el Catllà i el Tortosa. En zones de descens no hi ha cap equip ebrenc, però sí que està molt a prop l'Amposta amb 7 punts, que és 14. I Escoel Redis amb només un punt.